A la vida les coses s'han de fer amb passió. Jo tinc dues grans passions, això i l'educació. Soc Xavier Corbera i us presento el projecte de direcció per l'Escola del Bosc de Rubí. El món canvia, les societats estan en contínua transformació, per tant l'educació també ha de canviar. Noves maneres d'aprendre, d'ensenyar, d'educar. Hem de dotar els nostres alumnes de les competències necessàries per desenvolupar-se en el món d'avui i del demà. Tant l'informe de la UNESCO de repensar l'educació com els objectius sostenibles de l'Agenda 2030 de Nacions Unides ens fan tres reflexions. La primera, quina és l'educació que necessitem pel segle XXI? Quin és l'objectiu d'aquesta educació en una societat en contínua transformació? I finalment és com organitzem aquests aprenentatges. Per donar resposta hem de pensar globalment, però actuar localment. Aquesta és l'Escola del Bosc, situada a Rubí, al barri de Can Oriol. I és des d'on vull aportar el meu granet de sorra per transformar el món, posant al centre de tot els nois i les noies. Després d'anys a l'aula i de participar activament a la comunitat educativa des dels moviments de renovació pedagògica, ara m'agradaria tenir l'oportunitat d'aportar en un projecte de direcció tot allò que he après durant tots aquests anys. Per mi, l'escola ha de ser el reflexe del que passa a la societat. Les inquietuds, les necessitats, les il·lusions. Un espai d'intercanvi continu entre les famílies, els educadors, els nens, perquè en definitiva l'escola no és de ningú, l'escola és de tots. Això sí, ha d'haver-hi una responsabilitat que recau sobre la direcció. Per tant, la direcció ha de tenir molt clar quin és l'objectiu seguint, per exemple, el currículum, el projecte de centre o l'organització del centre. Fer una interpretació àmplia i oberta que faig jo sobre l'autonomia de centres. Imagino una escola oberta basada en tres principis, en l'escolta activa, en el treball amb valors i en el reconeixement i potencialitats de les capacitats dels nostres alumnes per acompanyar-los en el camí cap a la vida adulta. Fer de lideratge compartit l'eina essencial de l'èxit del projecte. La motivació, la implicació i la participació de l'equip docent i de tots els professionals que entren a l'escola ens permetrà assolir els objectius. Una escola de les famílies. Me l'imagino entrant i sortint de les aules, dels espais comuns, participant i aportant els seus coneixements, les propostes i idees contínuament. Tenim infinitat de bons exemples, de bones pràctiques al nostre entorn. Cada escola ha d'escollir què és allò que li funciona, què és allò que vol, tenint en compte l'entorn, fent de l'aprenentatge un aprenentatge significatiu, vivencial. Però m'agradaria que la nostra escola es caracteritzés per tres elements, que fos reconeguda. Primer, per un nou concepte de l'espai, amb aules obertes, amb espais comuns. En segon lloc, per la flexibilitat horària, en el marc de l'educació alhora. I en tercer lloc, per una aposta pel Pla de l'Educació Digital 2020-2025. L'Escola del Bosc, una escola cohesionadora, democràtica i compromesa. Jo tinc dues grans... Ui, que em caic.